Estic buscant un begur molt gros de color. Senyores i senyors metzinelles, he vingut trobant amb aquesta aventurera Aureli, de la família dels Aureli. La família dels Aureli, de llarguíssima tradició al circ. Sabeu que era l'avi del meu cosí? Artista. Sabeu que era l'avi del rebesavi del tiet de la meva neboda? Artista de circ. Perquè vosaltres creieu que vaig com un artista de circ? Vinga, senyores i senyors! Em falta el llibre dels Aureli, que ho explica tot. Un llibre, Aureli, un llibre. Un llibre. Tota la bossa no hi ha res. Està aquí, el llibre dels Aureli. Bé, doncs en aquell llibre dels Aureli explica com anava la meva família Aureli en els artistes de circ. Els pallassos Aureli anaven elegantes. No es elegante, vale, pues no es elegante el pasaje. Elegante, que va a ser una manta, más una manta. De esto en un todo, ¿todo? De esto en un todo. No, ho provem. A veure, ho provem. Allà, a treure? Com vols que em tregui la camisa? És que allà hi ha una ventolera que em agafarem un costat. Com vols que em tregui la camisa? Un peu per aquí, una mà per allà i... Ja està. Elegante! El què? Què va estar al revés? Oh! Una está, ¿verdad? Una está al otro, a la arriba. A la arriba. A la arriba, mi culo. El culo que está detrás. No, el culo que está aquí. Ahí detrás. No, que está aquí. Ah, no, que está allá. Ah, no, que está aquí. Ah, no, que está allá. Ah, no, que está aquí. Ah, no, el culo que está aquí. Ah, no, que está allá. Está aquí. Elegante, senyor. Falta pantalons de pallassos, i té tota la raó. Espera, què diu el llibre de l'Aureli? Els pantalons grossos. Grossos. Aquí. Un pantaló grossos. Els que són grossos, I jo m'he de treure els pantalons. Ara. Aquí. ¿Tú qué haces con la cámara? Sí, mira que el pantalón está preparada. 3, 2, 1. Com vols que em tregui els pantalons? 1, 2, 3! Un altre peu. Un altre mà. Elegante! Els mitjans de l'Aureli s'han de dir amb les paraules màgiques. Renta't els peus a la platja. Renta't els peus a la platja si no vols que facin pudor de borratxa. Xa-xan! Impressionant! Impressionant! Sabata grossa! Això és una mandonguilla aixafada per un elefant. Però mira com ha quedat el meu borrell! A veure, no moguis, no moguis. El barret de l'Aureli! El nas de l'Aureli era vermell. Toma ja. Bueno. I aquí he de trobar un nallo ara?
Tenía descubierto que de 500 kilómetros nada más y de aquí a Barcelona un número d'acrobàcia. Què passa? Éssers mortals i de Beirut! Però deja el bolso menos! Que ens menjarem les flors! El fiet de l'avi del meu cosí era alquimista. No passa res, perquè el número més perillós de tots ve ara. Ara sí que ve un número de peligro! Ojos que no ven, corazón que no siente. Y capacidad que no llega. Preparat, David! Ara sí. No facis trampa amb les ulleres, eh? Vale, va! Pues vinga! Peligro! Preparat? Ja! Una! Dos! I tres! Però no podem acabar sense el número més elegant. Senyores i senyors, màgia! Abracadabra! Estem tots com una cabra i l'aigua ha desaparegut. I l'aigua ha desaparegut. En comptes de fer desaparèixer l'aigua damunt meu, la farem desaparèixer damunt de nosaltres. I tres, i l'aigua ha desaparegut. Més difícil encara!